Així està l'auditori ara mateix per dins. L'adjudicatària de les obres, l'empresa murciana Fertisec, ha buidat completament la sala per refer-la de nou. Els treballs, però, parteixen amb complicacions. Ara depenen dels treballs d'asfaltat del carrer adjacent, Canonja, Joan i Planells, que estan impedint que es col·loquin els contenidors necessaris per dur a terme l'obra. L'Ajuntament de Vila assegura que, com a tard, a finals d'aquesta setmana, el carrer estarà llest. El projecte de millora inclou principalment la reparació de parts de les cobertes que han produït els degotejos que van obligar a tancar l'auditori el passat octubre per no complir amb les condicions òptimes. També s'incidiran l'acer de bona part de l'exterior de l'immoble, el segellat de fusteria i es substituiran els acabats de l'auditori i les sales teòriques de dansa. Recordem que el termini d'execució dels treballs de millora del centre és de 4 mesos i mig i que, per tant, hauran de conviure amb l'activitat lectiva.